la gent, les entitats, els projectes, les festes, les polèmiques, els bons i els mals resultats. Al Cardedeu Informatiu repassem cada dilluns i dijous en directe l'actualitat de la setmana, a 9:45 del vespre i repetició cada dilluns, dimecres i divendres a la mateixa hora. Ràdio Televisió de Cardedeu, l'única televisió del món que explica el que passa a Cardedeu.